més llibertat i més opcions. I això està claríssim. Llavors, és més llibertat pel que produeix, però també pel que consumeix. Llavors, l'únic que hem de saber és com fer-la servir i accedir-hi i sentir-nos a gust i còmodes. I triar com i què en cada moment. Més creació i més oportunitats per més gent i pels petits, diguéssim. Pels petits, però que sí que hi ha una cosa que és la qualitat del producte, que això continuarà sent el mateix, no? Si un producte és bo o no és bo, funciona o no funciona. Permanència o no permanència. Però jo penso que això, que hi ha més escletxa, diguéssim, i més oportunitats. Molt bé, doncs moltes gràcies, Eva i Laura.